Per a fer una bona, quins ingredients fan falta? La farina, el sucre, ous, la llevadura, el rent i la carabassa si és reganyada. I unir els elements en la amassadora i després treballar-los. Sobretot és acabar-lo la manera de treballar-los. En un dels processos de l'amassat es diu el fresat, que és la primera considerem, formació de la massa. No, gracias. Me voy para casa. Ya nos vemos. Bueno, pues ya lo sabes.
En este concurs anem a veure, primerament has començat, sabeu que són de tres coses, que són la mona tradicional, després la reganyà, que és autòctona de la nostra ciutat d'Alzira, i després la mona de nou, que és més veure un poquet el que és el colorit i de la forma en què està feta. I així el que se té molt en compte és la forma en què està feta la mona, després el sabor i l'olor. És fundamental perquè normalment ja sabeu que la reganyà està feta de carabassa, llavors té que tindre el seu toquet, el seu punt, que ni se'n té que passar ni que arribi. Bueno, ja les has tastat totes. Com està? Quasi. Me'n falten un parell, però sí, no hi ha ningú problema. La veritat és que sí, la majoria està totes molt igualades. Jo crec que va ser difícil ara per al jurat, la comptabilització eixirà molt parejo i a lo millor si el que guanya és possible que siga per molt poquiu de marge. Quants forts han participat? El 16 n'hi ha de ser puntats, però crec que n'hi ha 14. 14, o sigui que és, tenint en compte que és la primera vegada que fem este primer concurs, però entonces és fundamental i d'agrair l'esforç que han fet la directiva i tots els forners per haver aconseguit definitivament d'una vegada fer este primer concurs de mones i reganyades de la nostra ciutat. En primer lloc, qui dona el primer? Un servidor? Sí. Vale. Pues la comissió avaluadora dels treballs presentat en este primer concurs i dona el premi a la millor mona de Pasqua i ha correspost al següent participant, Salvador Llopis Pérez. I el següent premi és la figura d'au. La comissió avaluadora dels treballs presentats al primer concurs de mones i reganyades ha decidit que el premi a la millor figura d'au ha correspost al següent participant, senyor Salvador Rubio Boix. I per últim, el premi per a la millor reganyà de la nostra ciutat d'Alzira, el primer concurs que fem, avaluat per el comitè que teníem així, és per a Teresa Pastor Jordán. Bueno, Teresa, quin és el secret de la reganyà? Pues l'ha feta amb molta il·lusió, molt apoyada per... Bueno, és que estic a sol, estic portant el fort dels meus pares i la veritat és que ha ficat tota la meva il·lusió. És tot natural, no porta res de compostura, és que no sé... És tot natural i amb molt d'amor. Què tal el concurs? Un poquet costoset i és la primera volta que participe i bé, molt bé. La veritat és que així se fomenten les coses. És que estic molt nerviosa. Tranquil·la, fenomenal, molt bé. La millor mona tradicional de Pasqua per a tu. M'imagino que com a jove que eres, molta il·lusió, no? Molt agraït i la veritat és que ho he acollit amb molta humilitat i és un reconeixement per al meu treball, estic molt agraït. Ara, entre que no mos sent ningú, un secret, el secret de la teva mona. El secret, fer les coses bé. Com diu mon pare, sempre hi ha que fer les coses bé i amb molta paciència i anar mica en mica i amb molta humilitat, sobretot humilitat. Gràcies, Miquel. Bueno, el polpet ha guanyat a tots els altres animalets, no? Bueno, haurà sigut, a part de per la figura, potser per el mos que li hauran trobat. Està prou treballat, però hi ha figures molt boniquetes també. Jo crec que en general el nivell ha sigut prou bé, prou bé. Bueno, i quina opinió tens d'aquest concurs? Home, jo crec que ha eixit el 100%, o sigui, hem treballat amb un tot per a que hi prou bé, però jo crec que ha eixit el 100%, ha sigut espectacular. Me pense, crec que hem demostrat que tenim un bon nivell així en el poble de forn, de mona, de tot. No sé, s'ha reflejat prou bé. Ojalà i això dure molts anys. S'inicia un any, però que dure molts anys, sí. Gràcies, Miquel.
Bueno, ¿qué tal? Estupenda. Està boníssima, està en el seu punt. ¿Ya les has probado totes o qué? N'ha provat 3 o 4, però estan totes bones. Y os agrada molt la mona, no? Como siempre. Bueno, serem del poble de la Mona, no? Ara m'ho falta el xocolate.